sí, es noticia. Ara te'n recordes la càmera? Per què fas tares? Sí, meu, tu també te'n recordes a l'hora quan trona, carinyo. La pedra, la pedra. La pedra que està en la mà. Dios! Fa de mal passat. Fa de mal passat. Espera, abans de marxar hem de fer... Pues no. Caballito, no. Hem de fer la prueba a la muerte. La prueba a la muerte.